Aquest mes de maig s'hauria hagut de celebrar en tota normalitat la 18a Fira de la Pedra i l'Artesania aquí, a Binissalem. En canvi, degut a tot el que sabem, el Manco, el 28, 29 i 30 de maig, des de l'Ajuntament s'han organitzat diferents actes i esdeveniments, alguns d'ells virtuals i alguns d'ells presencials, mentre se pugui. Nosaltres el que farem és, els pròxims 27 minuts, recollir un poquet especialment el que ha estat, el que és i el que s'espera que sigui el món, tant de la pedra com de la pell i la bata, que és la part més important artesanal que ha viscut Binissalem juntament amb la pedra durant els propers minuts, així que vos deixam amb aquest rodamón des de Binissalem. I qui millor per dir-nos el que serà aquest cap de setmana de Fira de la Pedra i de l'Artesania, que es batlle de Binissalem, don Víctor Martín. Hola, com estem? Va bé tot. Bé, com ja és costum, després d'aquesta, ja és la 18a edició de la Fira de la Pedra, aquest cap de setmana també seguirem d'una altra manera, que no pot ser com el que ens ha passat, que ens ha agafat l'epidèmia aquesta i ho hem de fer d'una altra manera. Ja per segon any consecutiu, per desgràcia, ja l'any passat ho vàrem haver d'improvisar, pràcticament quan ja ho teníem mig muntat, i vàrem haver de rectificar, quan ho hem fet ja seguint els patrons que se'ls han marcat des de les diferents institucions, i la nostra fira enguany serà una part física, diríem, una altra part virtual. La part física comptarà en circ, comptarà en taules rodones, comptarà en contacontes, hi ha tota una sèrie d'activitats i després també hi haurà una part diríem, digital, una altra part distinta, no? Que és la que ens permet fer les actuals circumstàncies, comptarà també en jocs, comptarà en propostes de diversa índole, que també ajudaran tant a petits i grans a poder participar d'una altra manera i donar a conèixer un dels nostres productes per excel·lència, juntament de servir, que ens servir, que és la pedra. No? Aquesta pedra viva de binissalamera que marca un caràcter i una manera de ser com a poble i que ha fet aquestes cases, aquests grans casals, que ha fet aquesta església, que ha fet aquest patrimoni, del qual està molt orgullós i crec que tota l'illa de Mallorca ha d'estar perquè és un patrimoni que al final és un patrimoni de tots, com molt bé va quedar demostrat, ja que ho van declarar monument històric o artístic. Binissalem, aquesta vegada, una vegada més, vos convida a tots a participar i a fer saber que a part de la Fira de la Pedra i l'Artesania, enguany, a part de la Fira de la Pedra, a part d'aquesta, fem una menció especial a tot el que és el calçat. El calçat a Binissalem durant molt d'any va ser un factor molt important, bàsic a les economies del nostre poble, perquè no només era una part industrial, sinó que era una part d'artesania i indústria, perquè la manera com s'elaboraven les sabates de molta qualitat del nostre poble, sabates normalment d'home, i tota la indústria auxiliar que també hi feia feina, ja sigui per fer tacons, plantilles, fer un altre tipus que també ajudaven no només a la indústria local de les sabates de nivell local, sinó també recolzava dins Inca i altres municipis que també formaven part d'aquest teixit industrial o preindustrial que va sorgir a final del segle passat i principis d'aquest fins fa poc, i que a més donarem a conèixer també una sèrie d'artesans, sabaters que actualment encara hi estan i del que varen viure en aquell moment. Hem de tenir en compte que la sabata de Binissalem, les sabaters i sabateres, repuntadores, varen ser molt importants i varen donar com una forma de vida nova i varen ajudar les economies locals, com ho bé dit, no? Per tant, també
crec que és important enguany destacar que a part d'aquesta Fira de la Pedra hem volgut fer una menció especial a tots aquells artesans, sabateres i sabaters que gràcies a ells varen fer possible que Binissalem també se mantingués a nivell econòmic i gràcies al seu esforç molt de joves varen poder, que actualment molt dels quals també són joves, varen poder estudiar, a muntar una fàbrica, muntar una empresa o fet ser simplement que seva i tenir una casa avui a bon estat. O sigui que va ser molt important. Per tant, la pedra és la base de la nostra fira, però enguany fem aquesta missió especial. Moltes gràcies a tots i a totes. Binissalem és que vostre, per favor, veniu aquí, veniu, disfruteu d'aquests petits espais que se faran amb píndoles molt petites. Lògicament no hi ha força per grans aglomeracions, no és possible, però tot és a base de demanar hora, d'agafar cita prèvia i de saber exactament la quantitat que hi poden participar. No podreu venir a cap event on sigui obert a tothom, sinó que tots els events estan tenen un número clausos i, per tant, s'ha de saber que és així, però els que vulgueu disfrutar i gaudir del nostre municipi i de la cultura que nosaltres i d'aquesta història tan important del nostre poble i de la nostra gastronomia, estàu ben convidats a participar-hi. Moltes gràcies a tots i a totes, visca Binissalem i visca la Fira de la Pedra. I dins tot aquest recorregut del que ens ha parlat el Bala, nosaltres ho farem començant amb en Sebastià Lledó a casa seva. Sebastià, tota una vida dedicada a picar pedra, Sí, no he fet res més mai. però se feia feina d'una manera molt diferent a ara, no? Sí, és total. Sí, Sí, sempre Com feies feina? Mem. feia feina així talment com en estan aquella foto, per exemple. Punxons. Aquest ets tu, no, Alba? Sí. Punxons, escarpes, que estan allà a les eines. Ara els veurem. Compte-m'ho. I tot això ho fèiem així. Sí, Sí. Aquí te poden veure, ara mostrarem les escarpes, però aquí te poden veure ja amb feines acabades. Sí. Quin temps podries estar per fer unes peces com aquestes que estan veient ara? En el meu temps, una peça d'aquestes no podies fugir d'una setmana. Avui, en els ordenadors i tot això la fan en un de matí, el que no la fa un home, la fa una màquina. Efectivament. I la diferència és aquesta. Un bon problema tindria, Sebastià, si ara te fessin fer una peça amb un ordenador. Colló, no la sabria fer, ni prou per dir. Anem a veure, anem cap allà, que mos parlava d'aquest punçons. Evidentment aquí hi devia haver tamanys, gruixades, depenent de la peça o de la pedra. Aquí, aquest l'empleàvem per fer panteons, per gravar les lletres, aquests petits. Sí, perquè m'ho entenguem per peça per cementaris. El cementeri, sí, ara una làpida de cementeri, això empleàvem aquest punxonet, perquè eren més petits. Per gravar lletres també empleàvem aquestes escarpes, aquestes. Això, si n'empleava una més grossa o més petita, de què depenia? Depenia de segons la feina. Depenent de la pedra o si la lletra havia de ser més grossa. Per exemple, per fer aquest filetonet, jo no podia emplear aquesta escarpa. D'acord. I empleava aquesta, que era la medida. El que ja me falten moltes d'eines així. Tampoc fa molta de falta, no, Alba? Pegant en la maceta, perquè i ho fèiem així fins que érem aquí. Qui vos va ensenyar... No, perdoneu, anàveu a dir qualque cosa, continueu. No, digueu. Qui vos va ensenyar aquest ofici? Jo, mon pare. Tradició familiar, per tant. Sí. Quasi tots els picadors bons, llevat dels vallesos, són ensenyats de mon pare. Perquè els vallesos, son pare ja era en Pedro Vallès i Antoni Vallès, que ara... Que després el anirem a veure, sí. Aquests també tenien estall i tenien un bon mestre, que era son pare. En Daniel podem dir que és un petit fabricant, dic petit perquè no és que fabriqui grans quantitats, però és un petit fabricant que encara que fa calçat. Daniel,
58 anys dedicat a aquest món. Exactament. Com hi arribares? Bueno, és curiós el cas, perquè jo anava amb bicicleta, tenia uns 12 anys, me vaig trobar amb en Jaume Coll, i eren dos germans que tenien la fàbrica. Ja feien sabates aquí a Binissalem. I me va aturar i me diu, nen, que vols aprendre a fer sabates? Dic, jo sí, claro que sí. I jo diré un poc començar, i quan hi ha qualque cosa, dic, ell va bé. I quan vaig ser a Canós, vaig dir, has de venir aquí i tal. Vale. Vaig arribar a Canós, es dedica que meva, dic, m'han llogat per anar a una fàbrica. Diu, què vol dir? Ja has d'estudiar, jo aniré als vespres, no passis pena. Jo als vespres aniré a estudiar. Bé, fer el que trobi, perquè aquell temps era necessari, que em pot ajudar a la casa. I la qüestió va ser un cas molt curiós. Però ho he dit perquè jo vaig quedar fotut. I vaig entrar, i vaig dir, home, que va, sí. Diu, te prego que tenia bé. Diu, sí, clar, jo puc aprendre. I va soltar aquí en aquesta banqueta i adreça totes aquestes tatxes. I jo vaig quedar així. Diu, i vaig dir, com? Jo pensava venir a fer sabates. Diu, l'ho has de començar per aquí, adreçant les tatxes. Diu, aquí s'aprofita tot. I vaig començar a adreçar tatxes, llavors a poc van deixar tenir cantos, van deixar colar, així tot va ser una cadena que vas aprenent tira. I avui en dia, quin tipus de sabata fas? Perquè estàs especialitzat en una cosa, jo diria que molt nostra, no? Sí, només faig porqueres, també faig barques, les porqueres els he modificat bastant, el model sempre és el mateix, pràcticament. El que m'he fet models per escuts, tots els patrons els faig jo, i són una cosa que jo a poc he anat aprenent, això després d'anys i anys estar dins la sabata. I Daniel, qui vulgui una sabata o una porquera feta per tu, com ho ha de fer? Com ho pot fer? Bueno, jo ara, més amb aquest, pot venir al mercat, jo vaig al mercat d'aquí de Binissalem, vaig a Talaró i vaig a Santa Maria. Estem bastant client de mercat, llavors també estic en el Facebook, i entonces tenen telefonades, principalment en aquest confinament hi ha algunes telefonades que deien ventes al mercat, perquè ha estat molt de mesos tancat. Hem de dir, Daniel, que els dissabtes ets en el mercat de l'Aró, els diumenges a Santa Maria, i els divendres, precisament aquí on estem ara, en el teu poble, hi col·loques la teva paradeta, no? I què hi sols dur? He dut de tot, perquè tot és feina meva. Tot és fet meu, i bastant de modelos, bastantes combinacions, i per no ser tot porquera, he anat modificant les sabates, faig una sabata més d'esport, qualcuna de vestir, encara que sigui esport, més de vestir, però principalment és la porquera agrada molt, i més que estira, perquè llavors es veuen els altres modelos. I tant de color que diu, ja estic embuat, no sé quina idea fa, m'entens? Hem d'entendre, Daniel, per tant, que després de tant d'anys, 58 dedicant a això, més bé o més malament, t'hi guanyes la vida. Sí, bueno, jo estic jubilat, estic d'alta activitat, hem de xerrar clars. Estic d'alta activitat i vaig fent. És una cosa perquè jo m'agrada molt fer feina, vaig provar d'estar, de retirar-me de tot, i vaig estar 3 mesos i vaig dir que això no pot ser. 2 dies seré mort. Ja me cremaré la butaca aquesta, allà. Sempre, bueno, una cerveseta, espellucant, i vaig encaixar 4 quilos en 3 mesos. Dic, això s'ha d'haver acabat. I entonces vaig decidir que jo m'agrada molt la sabata, i per gust, perquè un temps si un cas m'empenyia més, perquè havia de servir, no havia de servir. I ara, com que ho faig per vendre jo tot sol, no serveix que tendes, m'ho han demanat, però vull servir tendes, i serveix cara en el públic. Així són encàrrecs que em fan seguit, i si troben el que els agrada que estigui fet, no hi ha cap problema. En el carrer Bonaire mos trobam l'única sabateria que hi ha en tot Binissalem. Joan, hem de dir que ton pare era sabater, però tu t'estorbes 50 anys anant al gremi de ton pare. Quasi, sí. Com així? Com va ser? Bé, jo me dedicava en el món de l'administració i comptabilitat, me vaig dedicar durant 25 o 30 anys, fent feina a una notaria a Palma, després aquí a Binissalem una empresa privada, i va arribar un punt que vaig trobar que havia de canviar, perquè necessitava fer alguna cosa per jo mateix, necessitava canviar aquella monotonia que suposava anar cada dia a l'oficina, estar 10 hores davant una pantalleta, i vaig pensar, hem de canviar, això no pot ser, i va sorgir aquesta idea. Xerrant amb la meva germana, va sorgir la idea de muntar una tenda de sabates. I la qüestió és que la muntàrem molt aviat,
en un mes el van muntar, va ser cari dit i fet, muntaren tot el mobiliari, tot és fet per nosaltres, a mà, tot, i aquí estem molt contents d'estar aquí i Per cert, superbé. fa 8-9 mesos que vares obrir. Correcte. Vaig obrir un local descostat, que era més petitó, però després, quan estava allà ja tot instal·lat i tot ubicat i tot bé, va venir l'amo i em diu a veure si m'interessaria venir en aquest local, que és més ampli, més gros, té més visibilitat. M'ho la van rumiar una miqueta i van pensar que sí. I gràcies a Déu venguérem aquí perquè ha suposat una mica més per nosaltres. Per cert, Joan, vares obrir en plena pandèmia. Correcte. Se te pot dir moltes coses, però no covard. No covard. Això és vera. M'han dit loco, m'han demanat 1000 vegades si m'ho he pensat bé, menys si sé ben bé on me fic, però jo estic molt convençut. Jo som una persona que quan estic convençut d'una cosa pues, me la fiquen dins el cap i lluitaré a tope perquè això surti el seu profit. Mos agrada veure que tens una decoració molt sabatera. De fet, aquí darrere tenim unes eines antigues, aquí tenim el que en castellà se diu orma, no sé... Sí, això era un piló. Això era un piló, correcte. Això són eines i estris que feia servir mon pare, que tota la vida era sabater, i ells té molt geloses. Molt geloses. Va dir, jo els te deix, però vés alerta, que això era un museu. Ves molt alerta que tenen molt de valor, perquè, clar, ell se va guanyar la vida, ell i ma mare se van guanyar la vida amb aquestes estris. Els me va deixar, els van empenjar aquí, vaig dir, farem una mica d'homenatge, no només a la meva família, sinó a tots aquells sabaters i gent involucrada en la indústria del calçat, doncs van dir, farem una mica d'homenatge a tota aquesta gent que està o que ha tingut relació amb aquest món del calçat, que desgraciadament avui en dia ja en queden molt poquets. Pedro, quantes generacions vellers s'han dedicat a la pedra? Moltes. Nosaltres tenim documentat des de l'any 1814. 1814. Quan van dur la pedra del Faro de Formentor. Però de llavors ençà, amb fotos de per aquí i això, moltes, sempre. Pedro, evidentment tu ja has estat jubilat, però heu fet moltes de feines, heu duit pedra a molt de llocs, però hi ha dues cosetes que poden distingir un poquet de tu. Una és que el teu repredí va fer feina a la Seu amb en Gaudí i tu també has participat a la Seu. Jo vaig fer córrer l'altar major de la catedral, juntament amb dos homes de Binissalem, que feien la missa d'esquena al públic i el van fer passar per fer la missa de cara al públic. I després, Pedro, en el poble espanyol de Palma, podem dir que tot el que és pedra viva, no mereix, tu hi has posat mà o hi posares mà? Sí, el poble de Binissalem hi va prendre part tot, però principalment nosaltres. I què hi fèreu, a part de dur-hi pedra? Perquè qualque coseta ja ha fet teva, no? La casa de los Águilas de Ávila i la columna rostral. Això són les dues coses. La puerta de bisagra és de Toledo, també. La còpia de la puerta de bisagra de Toledo també és feta nostra. Que, a més, és un dels grans símbols del poble espanyol. Sí. Nosaltres fèrem, per exemple, el monument del lleó de Sineu. Aquesta va ser la base del monument del lleó de Sineu. I a part del tema de la Seu i el poble espanyol que hem parlat, supos que deveu tenir molts de records, però qualcun en especial? Sí, un dels més especials que tinc jo és que jo vaig fer el signe dels 4 evangelistes de l'església de Valldemossa. Puc dir que vaig fer els 4 perquè només en vaig fer 2 complets. Però els altres 2, l'escultor no sabia molt de picar pedra, que diem, i els vaig haver d'acabar jo. O sigui, quasi puc dir que els 4 són fets meus. I això de quant d'any teníeu? Vos no recordeu, més o manco? 24 o 25 anys. Estem parlant de fa 60 anys. Sí. 24 o 25 per aquesta edat tenia jo. Les fàbriques de sabates necessitaven la presència de repuntadors o repuntadores. Joana, tu tota una vida dedicada a això. Per què? Com així? I perquè és el que vaig veure sempre a casa nostra.
ma mare ja feia aquesta feina i nosaltres anàvem a escola, ja començàvem a ajudar un poquet hora baixa i anàvem passant, i quan va ser hora ja ni siquiera vaig pensar en una altra cosa. I quina era aquesta feina de serripuntadora, en aquest cas? Quina feina fèieu? Duia, la fàbrica mos enviava el corte de la sabata tallat a peces, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 per sabata, depèn del model que hi havia. I nosaltres els anàvem repuntant i anàvem afegint, i quedava aquella sabata a punt de posar-la damunt una forma i fer la sabata i posar-li la sola i tot això. Per tant, entenem que la feina la feies a casa teva. Amb quines eines? Una màquina per repuntar, un bigalot, un martell, una punxa per treure cats, bones estidores, al·lusió per... Que és el que avui en dia se pot dir com a cola, però vosaltres deies al·lusió i al·lusionàveu. Allà se deia al·lusió i al·lusionar. Mem, conta-m'ho, perquè no digueres fer feina tan sols per una fàbrica, no? Perquè aquí a Binissalem hi va arribar a haver una vintena de fàbriques, no? I fàbriques grosses, hi havia almenys, diríem, Can Ferrer, Can Roma, Can Figuerola, Can Saliveta, que eren aquests de Benguals, i moltes altres fàbriques que si mateix feien per ells, però bueno, ja de les altres ja no són tan remarcades, unes com les altres. A Banyores? No a Banyores, perquè ho he deixat, però sempre ho vaig fer de molt bon gust. Sempre. I quan ho vaig deixar per servir ma mare, que llavors ja li havia de donar menjar a la boca i tot això, i vaig veure... Però jo és que, a més dels nostres fills, he guardat 8 nets. Els amors deixaven de matí, nosaltres dèiem la guarderia, i a les 9 tothom era a escola i jo me posava a fer la meva via. I la vaig fer de gust, però s'havia de fer molta de feina, I ara estan en 3 persones vinculades en el món de la sabata. Tenim en Biel Fiol, en darrer terme, en Biel capellà, i en Paco Pol, aquí. Paco, podem dir que tu eres un petit empresari sabater de Binissalem, és així? Exacte. Vaig començar fent sabates hi havia aquí a Binissalem hi havia una cooperativa que feien feina per ell, que se deia Cal Vincent, que era una associació de sabaters, i durant un parell d'anys va anar bastant bé, fins que va desaparèixer. Va venir una crisi, va desaparèixer i van tancar els tallers i van tancar. Per cert, aquí darrere nosaltres tenim una alternadora elèctrica impressionant. On s'utilitzava? A una fàbrica, no? Sí, però això ja no ho he viscut, jo, això. Però ho saps? Sí. I t'ho poden demanar? Sí. Això donava corrent a una fàbrica que era de Can, segons m'he enviat, però no estava molt entrat, era de Can Ferrer. De Can Ferrer. I donava així corrent, i no sé si donava un pot de corrent també era el poble, o no? Vol dir? A enviar li demanarem. Ho sap més que jo, perquè tot això no ho he vist. Li demanarem. Anem a veure. Deixarem en un momentet en Biel capellà per aquí al mig. Biel, és així la història que contàvem? Sí, perfecte. El que passa que no donava llum en el poble. Era només per la fàbrica. Can Ferrer. De Can Ferrer. I era amb aquesta màquina, que és una meravella, anava llenya i tenia d'això. El que era una meravella, una peça única, era l'enginyeria, fora enginyers, que tenien a Can Ferrer. És a dir, només amb aquesta màquina movien les politges de tota la casa. Biel, anem a veure. Tu no fabricaves sabates, però estàs relacionat amb aquest món. Estic relacionat perquè mon pare tenia una fàbrica de caixes de cartó i per sabates. També per encimades i per el que feien, perquè també tot el que hi havia d'artesania en aquell moment necessitaven algun tipus de cosa. Era important, era la més important, i va desaparèixer perquè el poble era molt petit, 3.000 habitants o 4.000, i se va posar una altra fàbrica, de Canavica. I mon pare, que ja era major, van vendre tot a la competència. En Biel era empresari, sabater, però a més
vares fabricar i vares tenir molt part important en el que era la marca Pierre Cardin. A sort. A sort. A sort perquè nosaltres no anàrem a vendre a Amèrica. Amèrica va venir a comprar-nos aquí. I això, doncs, durant un temps ho vàrem estendre a moltes de fàbriques d'Inca, Can Bernat Ferrer, Can Joan Pieres i moltes de l'Aró, i hi havia una producció setmanal de 23.000 parells cada setmana. Ara et demanaria, Paco, trequeu-vos un poquet. Vine, vine tu també. Veniu tots tres. Enyorau tot aquell temps en què Binissalem podia viure de la sabata? Sí. Home, jo tinc record també de la infància, que era pintura l'any 70, que mon mare també era repuntador i mon pare també era tallador, i jo duia la saca de sabates a una mestressa que del poble que feien feina per Inca, pel Lotusse, dient la marca és igual, i en l'estiu passaven una bicicleta carregada de les sabates de Cortés cap a casa d'aquella dona i cruzaven el poble, i el guapo era que tothom escoltava la novel·la simplement a Maria. I passava pel carrer, i perquè a cada casa hi havia màquines de repuntar, tothom repuntava i tothom feia feina, i tinc aquest record del lot, que era molt agradable, això. Tu te quedes amb qualque record en especial? Bueno, lo darrer va ser molt desagradable, però jo vaig néixer dins una sabata. No dins una sabateria? No, dins una sabata? No, que nostra ja feien sabatetes de nin, mon pare, i jo no l'he conegut, mon pare, perquè se va morir, jo tenia 7 mesos, però ma mare va seguir, i perquè, això és una anècdota, perquè mon pare li havia dit, Jonaina, si tens un negoci petit, podràs donar a menjar més en aquests lots que no si només fas cortes. I ma mare va seguir. M'ho deixant qualque cosa, Biel, qualque record? Bueno, sí, els records són moltíssims perquè era un temps molt intens i era precari, tot era precari. I el que passa que l'enginy i la necessitat de tal van fer que hi va haver moltes de coses, però era precari. I a més, sense cap tipus de preparació per la majoria de gent, ni pels empresaris també. Però bona sort éreu. Eren uns self-made man, se feien ells mateixos i la situació i la necessitat feia que hi hagués més cosa, però la gent major en aquell moment era molt trista la cosa, perquè era feina a mans, no estaven assegurats, llavors hi va haver una fàbrica que va ser el primer que els va assegurar per necessitat, perquè necessitava mà d'obra i no quedava més remei.